La segona prova de la Copa d'Espanya Júnior va fer escala a la Canonja amb la disputa de la tercera edició del Trofeu 15 d'abril. Un total de 190 ciclistes de 24 equips d'arreu de l'estat es van desplaçar fins a aquesta localitat per prendre part en la cursa. Els esperava un recorregut molt exigent de 108 km i mig amb tres ports de segona categoria, el Forja, Porrera i la Teixeta. Al capdavant de la cursa, el guanyador de la primera prova de la Copa i líder de la General, el brasiler Leonardo Enrique Finkler, del Cartagena STEC, que va guanyar la primera cursa disputada a Vila-real. Els primers 50 km, gairebé plans, van transcórrer amb molts intents d'escapada de seguida neutralitzats pel gran grup. Va ser una cursa molt tensada, moltes caigudes i moltes enganxades, amb variabilitat de vent que també afegia nerviosisme als joves ciclistes. Anava molt ràpid, també, molts de nervis per la col·locació i això ha fet que hi haguessin alguns enganxons entre els corredors, algunes muntoneres que et feien anar, tenint que fer, et feien anar ben col·locat. I el vent també jugava una mica de paper, bufava una mica de vent de cantó alguns cops, de cul i el pelotón, el vent, ho porto molt malament. I bueno, hi havia molts de nervis. Els tres ports, amb gairebé 20 km de separació, van servir com a selecció natural. El grup es va anar dividint. El Premi Especial de Muntanya se'l va endur el corredor del Plataforma Central Iberum, Juan Fernando Calle, que va arribar primer als dos darrers ports i tercer al primer. Els ciclistes ja portaven gairebé tres quartes parts de la cursa a les cames i l'esforç es començava a notar. A la baixada del tercer port, el de la Teixeta, quedaven 25 km per a l'arribada i es formava un grup de 14 corredors amb la presència tant del primer classificat a la General, Finkler, com del segon, el corredor del Bicis Esteve, Guillem García. El qual, amb dos corredors més, Adrián González, de la Fundación Víctor Sastre, i Lorenzo Pardo, del Jiménez Ganga Brimoti, es van escapar 15 km de l'arribada. Ha hagut diversos atacs, i a 15 de meta m'he escapat amb dos més i fins a meta. A l'esprint, a l'últim quilòmetre sabia que arribàvem ja i hem parat tot, ens estàvem vigilant tots tres. I abans d'arribar a l'última curva de 200 metres he arrencat, perquè sé que no tinc bona arrencada i el meu esprint és progressiu i m'he pogut fer la victòria. Poder he arrencat massa lluny i els altres estaven desprevinguts, però bueno, m'ha anat bé i he pogut guanyar. García va travessar la línia d'arribada amb un temps de 2 hores, 50 minuts, 49 segons i guanyava l'esprint que se li havia resistit a la cursa anterior, on es va classificar en segona posició. El campió del Brasil júnior i cadet, Leonardo Enrique Finkler, va travessar la línia d'arribada 13 segons després, fent així que García, a més, aconseguís el mallot de líder. Per equips, el guanyador va ser el Fundación Víctor Sastre. La prova següent de la Copa d'Espanya Júnior també es disputarà a Catalunya. Serà la 36a cursa ciclista del Llobregat-Sant Boi.